Les Corts Valencianes han commemorat la Shoah en record a totes les víctimes de l'Holocaust. En un acte institucional a l'andana del Palau dels Borja, l'Orquestra Municipal de València, sota la direcció del mestre Jaron Traub, ha interpretat dos peces musicals, una al començament i una altra per a tancar els parlaments. En l'acte han intervingut representants de tots els col·lectius que patiren l'Holocaust, com ara el poble jueu, el poble gitano, les persones amb diversitat sexual i afectiva i els defensors de la democràcia i dels drets humans. En nom de tots ells han parlat el director de l'Orquestra de València, el mestre Traub, i Isaac Senanes, de la comunitat jueva valenciana, José Alfredo Malla, de la Federació Maranata d'Associacions Gitanes, l'activista pels drets humans Carmen Soto, Marc Brell, en representació del col·lectiu LGTBI, Ofèlia Vila, en nom del col·lectiu per a la recuperació de la memòria històrica, i Jaume Durà, de la Comissió d'Ajuda al Refugiat. El president de les Corts, Enric Morera, ha tancat els parlaments defensant el paper del parlamentarisme en la construcció d'una societat democràtica forta i plural, on no tinga cabuda l'extremisme. L'odi i les guerres continuen presents al món. L'amenaça del terrorisme global, siga el que siga, els exterminis mai justificats, els èxodes de milers de refugiats busquen dignitat i pau i seguretat són els principals problemes al que hem de fer front amb determinació. El fanatisme, mai justificable, en nom de cap religió, està provocant milers de refugiats i milers de morts i milers de drames humans. Ara la guerra i la intolerància i el fanatisme també afecta refugiats de l'Orient Mitjà, poblacions àrabs, siguen musulmanes, el poble kurd o cristians, que viuen en aquestes regions, només per citar alguns exemples. No fem que la nostra indiferència i la falta d'acollida incrementi el seu valor. Per això, cal la unitat de tots aquells que considerem que la diversitat és una riquesa, de tots aquells que defensem un món en pau, un món d'oportunitats en igualtat, per a tots els sers humans sense cap distinció. Per això les institucions hem d'estar al seu costat. Al jardí del Palau i davant del castanyer de la família d'Anna Frank s'han encès ciris per part de tots els col·lectius convocats i s'ha fet un minut de silenci en record de totes les víctimes de l'Holocaust.